A mi, precisament, m'ha impressionat, no m'ho pensava pas. O sigui, m'agraden molt els vestits d'època, han estat molt bé, i els figurants perfecte. Estupendo. Heu vist el bateig de l'església? No hemos llegado aún, no hemos. Però No lo hemos perdido. I l'ambient que veieu, què us sembla una mica que... A mi, això trobo que està molt bé, perquè per la història d'anys endarrere, no ens en recordem, els crios ni idea, i llavors ens ha fet molta gràcia, i trobo que està molt bé, vull dir que l'Ajuntament hagi apostat per fer tot això, trobo que està superbé. I això penso que s'hauria de fer amb altres pobles, introduir una miqueteta tot això, no? I la història, per exemple, d'en Jujol, que jo ni el coneixia, doncs m'ha fet molta gràcia de descobrir-lo, està molt bé. Heu vingut a passar el dia, una estona? Sí, al matí, perquè ja hem quedat per anar a dinar en un altre puesto, però sí, d'ella està tot al matí i després ja anaré a dinar amb els crios i això. Perfecte, moltes gràcies.